que ho vas fent ja vas agafant més pràctica i et sents més segur. Al principi sempre feia les entrevistes amb la meva mare, no recordo, i intercanviàvem impressions i ella influïa bastant en les decisions que jo prenia. I si algun dia retardava per alguna cosa ja em posava nerviosa perquè pensava jo ara què faré en aquesta entrevista amb aquesta noia sola i què li diré i què li preguntaré com en sortiré. I després, amb el temps, vaig començar, sobretot quan vaig començar el projecte d'ICOM, com ja va ser alguna que va venir més tard i que va ser alguna nou després d'haver adquirit la diversitat funcional i que ho havia gestionat jo des de l'inici perquè jo havia rellenat aquell formulari i era alguna que anava per mi, em vaig sentir una mica com el dret de distanciar, de no barrejar doncs aquella no sé, no sabria com explicar-ho. La qüestió és que gràcies a això, a aquest distanciament, la meva mare va deixar d'intervenir tant en tota la meva gestió d'assistència personal, sobretot la que venia a través de I per això va ser quan vaig començar a posar entrevistes a sol. I al principi em sentia insegura, però després, amb el temps, ara més aviat, que ho sap quan faig entrevistes, o sigui que i em sento molt segura fent-les, perquè també he hagut de fer tot un procés per aconseguir això, sentir-me segura en les entrevistes. Una de les dificultats de l'assistència personal és que és molt difícil gestionar la relació. Sabem que les relacions humanes són molt complicades, però jo crec que el secret sobretot està en dir les coses, o sigui, dir tot molt clar en el moment de l'entrevista, del que s'ha de fer, el que no s'ha de fer, arribar a tots aquests acords. Tot i així, després la gent se n'oblida de les coses que ha dit, però ja s'ha dit, almenys s'ha deixat tot molt clar. També intentaré parlar una mica més de com gestiono jo la relació, perquè em funciona. Després hi ha una de les dificultats més complicades i és el de les hores en blanc que ha parlat abans la Maria José, que són hores en què l'assistent personal ha d'estar present però que no ha de fer res, simplement és important la seva presència. Si jo avui hagués vingut amb un assistent personal, per exemple, doncs el meu assistent personal hagués vingut, m'hagués ajudat a treure'm la jaqueta, a ajudar-me a posar les coses que necessito i durant tota la xerrada hauria d'haver estat assegut aquí esperant, o sigui, que jo acabés, perquè en qualsevol moment puc necessitar qualsevol cosa, com, no sé, se'm caigui, no pot recollir qualsevol, però bueno, qualsevol necessitat, tenir una urgència, anar al lavabo, per exemple, doncs l'assistent personal ha d'estar allà perquè jo no puc preveure el que jo necessitaré en una hora determinada. I a vegades a la gent li dona la sensació que si no està fent res és que no està treballant, no s'entén el fet d'estar treballant i de requerir només la paciència. Quan en altres professions sí que s'entén. Un vigilant d'un pàrquing, per exemple, ha estat tota la nit, potser en un lloc sense fer res, perquè potser la nit no entra ni surt cap cotxe. I això no costa d'entendre. En canvi, amb la professió de l'assistent personal sí que costa d'assimilar. Sobretot quan estàs a casa, o sigui, que estàs a casa i potser no necessites res, però el que vol és que l'assistent personal estigui allà per això, perquè si ets d'anar a lavabo un moment determinat, o si se m'acaba el tabac i vull vaig a comprar un paquet de tabac. Poder-ho fer igual que qualsevol persona. I potser algú pensaria, ostres, aprofita, ja que està aquí i dona tasques per fer. Però potser a mi em representa més esforç pensar quina tasca li dono per fer i l'estona que estarà per fer-la i tot que no, que estigui allà i jo estar tranquil·la, podem fer altres coses, com llegir o treballar a l'ordinador o una tasca, qualsevol.
quan genera molta ansietat el fet que pugui fallar l'assistent personal, que sàpigues que t'ha de venir a llevar el dia següent i que no aparegui, no? Això et dona això, moltíssima inseguretat, sobretot quan és perquè vingui a dormir o perquè vingui a llevar-te, no? Quan és un acompanyament també, perquè t'interromp les teves activitats. Si jo depengués del meu assistent personal per a venir aquí i m'hagués fallat, jo no hagués vingut. L'hagués fet igualment, no? Però a mi em faria quedar malament també dels compromisos que jo tinc, perquè no hauria complert amb un compromís que jo havia adquirit. Així que per això és molt difícil triar la persona idònia que et transmeti aquesta seguretat que és responsable. Una dificultat és acomiadar algú. És molt difícil acomiadar algú que ha estat treballant molt íntimament amb tu, no? Per coses que potser són difícils d'explicar o que saps que li poden saltar malament, no? Com per exemple millor que s'hagin traspassat els límits i que aquella relació ja no sigui laboral, sinó que estigui convertint-se en una amistat, per exemple, no? Com li dius a aquella persona que ja no està fent la seva funció perquè estàs deixant de fer coses perquè allò s'està convertint en una amistat, està cedint a coses perquè, no sé si us m'explico, quan s'han traspassat els límits és molt difícil explicar a una persona o quan li perds la confiança en una persona, no? Perquè potser t'incomoda el fet que es miscueixin les teves coses, no? O que interfereixin massa en la teva vida o et donin masses consells. Això és molt violent, però una persona, mira, com ja t'ho he dit diverses vegades, no canvia, doncs t'has d'acomiadar. És molt difícil, és complicat, però s'ha de fer. I després, doncs, hi ha això. Hi ha un desgast molt important i t'estressa molt cada vegada que has de canviar d'assistent personal. Primer perquè és una figura molt nova, perquè costa molt de trobar persones responsables que sàpiguen fer aquesta feina i que cada vegada que hi ha un assistent personal t'has d'adaptar a aquest assistent personal. Després parlarem una mica de la formació, però sí que és molt pesat ensenyar-li cada vegada a una persona com ha de fer les coses, perquè quan ja portes molt temps amb una persona ja saps com funciona tot i a vegades no t'has de dir res i la persona ja sap el que necessites. I bueno, així que de la mateixa manera que l'assistència personal que demana molta responsabilitat a l'assistent personal, la persona amb diversitat funcional doncs, que gestioni l'assistència personal també ha de ser molt responsable, o sigui, requereix molta responsabilitat per la persona. I això a vegades imposa. Bueno, això seria així a grans trets, no? Una mica les dificultats de l'assistència personal. Igual no estic dient res de nou, perquè a vegades tot això és de sentit comú, o sigui, jo crec que no estic explicant coses així molt extraordinàries, no? Quant a la recerca de selecció de l'assistent personal, ho ha dit la Maria José, no? Que jo no busco una formació ni una experiència específiques, encara que algunes poden ser interessants, no? I les tinc en compte. Per mi el més important són les característiques de personalitat i l'actitud de la persona, no? Per mi ha de ser una persona molt servicial, molt respectuosa, amb empatia, equilibrada emocionalment, perquè ha de tenir resolta la seva vida, no ha de ser algú que intenti... Perquè si està satisfet amb la seva vida, aleshores no s'immiscueix en la teva. I
i no intenta compensar les seves mancances colocant-les amb la teva atenció. I també ha de ser una persona àgil, no? Perquè a vegades tinc amigues que ostres, l'altre dia vaig anar a comprar amb l'assistent personal i ostres, fèiem 4 passes i l'havia d'anar esperant. Diu, jo preferia anar sola que no acompanyar la meva assistent personal. La propera vegada buscaré algú que sigui més àgil, però no és una cosa discriminatòria, és que és assegurar-te que faci bé la seva funció. I ha de ser una persona resolutiva, ha de ser molt flexible perquè la vida canvia molt. Jo li dic a l'assistent personal avui vindré a prendre les uvas i potser la truco les 2:15 i al final m'ha sortit una cosa i no vinc a dinar. Doncs no passa res, ja m'ho menjaré per sopar, no? Hi ha persones que potser podrien dir, hosti, jo he fet aquí l'esforç de fer el menjar i ara no ha servit per res aquesta feina. I una persona que no se senti líder, no? Que no necessiti ser al centre de l'atenció. I molt puntual i molt responsable. Però per mi, sobretot, el més important és que tingui assumida la filosofia del dia independent. El més important és que em vegi com una persona que té la capacitat de controlar la seva vida, de prendre decisions, de que no qüestioni res del que jo faci i deixi de fer, que tingui assumida per això, tota la filosofia de vida. I on busco l'assistent personal? El busco a Ecom, que hi ha la borsa d'assistents personals, que és l'única borsa que jo conec que els assistents personals tinguin formació de vida independent. Si no, també busco empreses d'atenció domiciliària quan estic molt desesperada, perquè sobretot en temes d'higiene personal, allò que dius que ha fallat algú, s'ha posat mal, l'atenció domiciliària, encara que no tenen formació en filosofia de vida independent, però penso que és una manera també d'anar donant a conèixer, no? Aquesta nova figura, el boca a boca, entre companys i també anuncis a internet i en centres sociosanitaris o de formació. És molt més fàcil trobar assistents personals per hores, no? Que no els que fan jornada completa. Tot i que aleshores la relació amb ells és més complicada perquè són més hores, no? Les que estàs. I bueno, en quant a la formació, doncs, el que deia la Maria José, i el que he dit, que tingui filosofia de vida independent i una mica de mobilització de persones amb diversitat funcional. Però no és imprescindible. De fet, a vegades prefereixo que la persona no sàpiga absolutament res, no? Perquè és més fàcil, aleshores, que aprengui a fer les coses de la manera que jo vull que les faci, no? I està més oberta a això, no? Per això demano una persona que sigui resolutiva, que sigui àgil, que sigui desperta, no? O sigui, ha de ser una persona que li sigui fàcil aprendre les coses, perquè no necessito que tingui aquesta formació prèvia, però sí que no sigui complicat d'ensenyar, no? Perquè si no es fa molt això. I a més, per aquest mateix motiu també, quan em trobo un perfil d'algú que té formació com a auxiliar de clínica o de cuidador o d'infermer, acostumo a desestimar-ho precisament per això, perquè són persones que és difícil que treballin amb la filosofia de vida independent. I sí que en quant a la formació, depèn de les tasques que hagi de fer, sí que necessitaré que tingui alguna formació, no? Com per exemple saber conduir, si ha de conduir, o saber cuinar, si ha de cuinar, no? I això m'introdueix una mica les funcions i les tasques i els àmbits en què ha de treballar un assistent personal, no? La funció principal, la Maria José ja l'ha comentat, no? Que la funció principal és possibilitar això, que pugui fomentar la
l'autodeterminació, l'autonomia personal i la presa de decisions. No? I el treball consisteix en donar suport o acompanyar-los. A mi m'agradaria ajudar, no? Pues a seguir, i ha de seguir les directrius, no? que donem les persones que els contractem, i ens ha d'acompanyar en totes les accions, el que deia abans, que no podem fer per les característiques físiques, que no podem executar per nosaltres mateixes o que ens requereixen esforç, però que tenim habilitats personals per fer-les. No confondre el fet de no poder fer o no poder tenir cura de nosaltres mateixos físicament amb el fet de no tenir capacitat de prendre decisions sobre com fer aquestes activitats físiques. I en quant a les tasques, doncs, que no es pot fer un llistat així tancat, i l'objectiu és que l'assistent personal pugui atendre en molt diferents espais i contextos, no? Sigui no només a casa, sinó en els privats, en els socials, en els formatius, en els laborals, en els familiars, en els nostres, en el viatge. I els formatius, una cosa que volia així ressaltar, que no contempla la llei d'autonomia personal, és que pots fer activitats formatives que no estiguin reglades i també necessites un assistent personal per fer-ho. I bueno, que totes les tasques, que són moltes les tasques que ha de fer, és que aquí m'he fet una mica de lío, perdó. Sí. Que hi ha tasques que estan, que ha de ser una persona que faci unes tasques polivalents, no? que com ha de cobrir tasques que són molt quotidianes i que són totes les tasques que necessita una persona, un assistent personal pues, ha de saber o ha d'estar disposat a fer qualsevol tipus de tasca, com per exemple tasques de la higiene personal, com dèiem, però a més el que he comentat, doncs de conduir o a més tasques que potser estan assignades a altres professionals, com pot ser el canviar una sonda o el depilar-te o el passar fulles, el marcar un telèfon, totes les tasques que pugui necessitar una persona, o jo també utilitzo tasques d'acompanyament, per exemple, en el metge, no? Perquè les consultes mèdiques no estan adaptades, doncs aleshores ni el personal tampoc, doncs vaig amb el meu assistent personal que m'ajuda a fer les transferències a les lliteres del dentista, per exemple, no? O per fer gestions també, no? No sé, una mica les tasques doncs, són així molt generals, podria incidir en les que són més o que queden una mica més l'atenció, que se surten més de lo habitual, no? Com si diguéssim. El que sí és que les tasques venen definides segons les limitacions funcionals que tingui una persona i les preferències que tingui. O sigui, l'única justificació per decidir una tasca és aquesta, perquè jo vulgui o no vulgui fer-la. No he de donar cap justificació més a ningú. I que sempre s'han de pactar a les dues parts. Bueno, jo no sé si m'estic allargant, no? Sí? Vale. Pues és una llàstima perquè volia parlar una mica de la relació entre l'assistent personal i això, i després volia comentar ja doncs, volia comentar només doncs, aleshores que és una cosa del que sempre genera dubtes, no? Que hi ha vegades que la gent diu, bueno, i en aquestes sessions que fem, no? Amb la Míriam, quina diferència hi ha entre un cuidador i un assistent personal? No? A vegades
ràpid, que si partim de la base de que l'assistència personal, la seva funció principal és promoure l'autonomia i que la persona pugui tenir el seu propi projecte de vida, doncs l'assistent personal el que ha de fer és doncs això, promoure possibilitar això, no? No és realitzar unes tasques físiques i ja està. Aleshores, per exemple, una de les coses que ha de fer un assistent personal és adaptar-se a qualsevol entorn en el que es trobi la persona, però ha d'interactuar d'una manera adequada, o sigui, ha de saber en tot moment quin és el seu lloc. En canvi, en el resta de professionals de l'àmbit, aquest tipus d'esforços i habilitats no calen. Si jo me'n vaig a prendre alguna cosa amb un amic, el meu assistent personal m'acompanya i al meu assistent personal li està interessant molt la conversa i li agradaria participar perquè li cau molt bé aquella persona, el meu assistent personal s'ha de mantenir al marge totalment, no? O al contrari, si aquella persona no el suporta i li cau molt malament, tampoc ha de tenir una actitud, no? D'avorriment o d'incomoditat, o sigui, ha de saber estar al seu lloc i tampoc immiscuir-se. Després, l'assistència professional, l'assistent personal, que s'ha de basar en el servei centrat a la persona, en què la persona és l'experta de les necessitats i de com es deuen cobrir, no? En canvi, en altres figures professionals es basa en una formació prèvia que està cimentada en models mèdics i on l'expert va al procés és el tècnic, és l'altre. Després no hi ha intermediaris amb un assistent personal en la presa de decisions i en l'organització, quan amb un altre professional sí que n'hi ha. I després que el que he comentat abans, que com l'assistent personal cobreix tots els àmbits, no? Doncs ha de fer funcions polivalents i a més funcions que